Jo he tingut una amiga que ho ha viscut des de prop i la veritat que és molt dur i hem estat allà per ella i per la seva família intentant que tot sigui el més amè possible. En el meu cas, he tingut un familiar i és molt important recolzar la víctima i el seu entorn i familiars i amics per millorar el seu estat d'ànim. Doncs ho hem enfocat d'aquesta manera perquè considerem que no se li dona tanta importància com hauria, ja que els metges són un peu important en aquest procés de recuperació i no se l'humanitza, realment el tenim com aquella persona idealitzada que ha de ser sempre forta i que ha d'assumir el càncer com una anàlisi i no tant com el que és un procés humà. Nosaltres, bàsicament, abans de començar el podcast, teníem una idea que era molt limitada sobre el càncer en general. I gràcies a aquest projecte vam poder aprendre més profundament de com es crea, com es forma i què és en si el càncer. Aquest va ser una pacient de càncer cerebral, doble càncer cerebral, i com va resultar guanyadora de la batalla i crec que la seva història és una història que no és molt comuna dins d'aquest tipus de càncer, doncs vam decidir fer aquest. Hem escollit aquest tipus de càncer perquè és molt interessant i jo crec que molta gent avui dia ho pateix. Sí, també hem escollit aquest tipus de càncer perquè hi ha moltes persones famoses que l'han tingut i ens ha semblat interessant el tema.
Bueno, pues, volíem un lloc on hi hagués molt d'espai, llavors vam provar, i que s'escoltessi bé, llavors vam provar la ràdio, però vam anar i ja estava ocupada. Llavors vam mirar aquí al gimnàs, vam veure que era un lloc ampli, que es podia fer coses i vam decidir fer-ho aquí. Va ser una mica improvisat. Vam arribar aquí, vam veure l'espai que teníem i vam maquinar a la ment com fer el set i amb les coses que vam trobar aquí vam muntar el set.